El personatge d'avui, d'alguna manera, ens transporta a l'adolescència. Fou en aquells moments i gràcies a la biblioteca de l'amic Pere Calet que vàrem conèixer l'abisme o els alicorns i, poc després, el cementiri de les roses i, consegüentment, ens vàrem acostar al seu autor, Gabriel Gené Manila, Algaida, 1940. La literatura sempre és un joc de paraules. És a dir, és entrar en el món del llenguatge, treballar-lo i veure fins allà on el llenguatge dona la possibilitat d'expressió, d'expressivitat, etc. I la literatura comunica emocions estètiques a través de les paraules i contribueix a construir la persona, la sensualitat de la persona, la intel·ligència, la imaginació del ser humà. Arran de l'edició de Pòrtol, Guia d'Ulleries, publicada conjuntament amb l'amic Miquel Mutsureda, autor de les magnífiques fotografies del llibre, vaig conèixer personalment Gené Manila, que amablement volgué fer la presentació de la nostra obra durant una diada marratxinera de l'Associació de la Premsa Forana. I encara, una altra fita, per a nosaltres especialment entranyable, consistent en conèixer, llegir, gaudir i admirar la petita memòria d'un mestre del meu temps, assaborida en els nostres temps d'estudiants de magisteri, època idònia per copsar el contingut d'aquest llibret autobiogràfic de l'autor. El dia del dineret, en Gabriel es transmet tal qual, es comparteix tranquil i en pau, tal vegada senzillament està a gust, però també respira que no ho necessita, que no necessita cap tipus d'ostentació per estar-hi a gust. El seu to de veu, el seu missatge, en tot moment és farcit de senzillesa i dolçor i l'acompanya un somriure honest i sincer. En Gabriel és un més i a nosaltres se'ns fa que precisament aquest ésser encara el fa més gran. És una meravella alliberar aquesta energia. No sabem si en Gabriel sap que la té. Sempre hi ha per aprendre, és la idea que més volta en el nostre cap, escoltant històries viscudes, moments divertits. Pensam en l'admiració reconeguda del Gabriel escriptor i ens complau enormement el moment que passam perquè ens permet l'immens regal de gaudir d'aquest altre caire d'en Gabriel, el contador d'històries. Aquest dinar, a Can Biel Massot, de Pòrtol, va ser un dinar extraordinari, d'amistat, de bones vibracions. A mi vaig trobar fantàstic i ben bé, perquè va ser un dinar relaxat on poguérem parlar de mil coses i va ser extraordinari. De manera tranquil·la, pausada i absolutament estructurada narra esdeveniments i moments. Escoltam interessats i fins i tot hi ha qui comparteix haver format part d'algun d'aquests moments. En realitat, aquesta tertúlia, Can Massot, venia a ser com a la recuperació d'una antiga tertúlia que ja havia existit a casa família d'en Biel Massot a la ciutat. I ara a Pòrtol poguérem parlar un altre cop de literatura, de música, d'art, i va ser una manera de parlar de temes que ens interessaven a tots els que érem. En qüestió de música, Gabriel Gené Manila ens diu: Escol música. A vegades me poso ulls clucs a una butaca i pos música clàssica, Bach sobretot, però també Chopin, Beethoven, Vivaldi si em vull alegrar la vida. Però també m'agrada la música d'una cobla. Crec que va ser una bona idea organitzar aquest dinar. Aquests dinerets que diu en Biel, aquests dinerets són realment una cosa fantàstica, perquè reuneix amics, hi ha la possibilitat de parlar en tranquil·litat, en serenitat, en ganes de contar coses, i va ser extraordinari, va ser un menjar perfecte i m'ho vaig passar molt bé.